Avui fem la setena caminada, bueno, la caminada solidària per l'Alzheimer i altres demències, i bueno, la idea és que caminar tots junts per aquesta causa, per donar una major visibilitat i per acompanyar i donar suport a totes les famílies i a les persones que pateixen la malaltia. El preu són 10 euros, inclou la samarreta, i bueno, hi ha un entrepà al final de la caminada, i durant els diferents avituallaments poden trobar aigua i taronges, que és el que s'ofereix. Hi ha tres modalitats. Tenim una mica inclusiva, que seria la part del passeig, que és un quilòmetre i mig, després hi ha una miqueta més llarga de 5, i després hi hauria una per una mica més experts, però vaja, que tampoc és gaire llarga, de 11 quilòmetres, que arriba a Puig de Popa. I a l'associació de voluntaris, que és www.ava, que és a-v-a-h.cat, poden trobar a la web la possibilitat de fer donatius durant tot l'any, i tots aquests donatius van destinats al programa de famílies de persones que pateixen aquest tipus de malalties.